totes, jo soc Fran Surini i un dia més estic així per pegar la xerradeta amb vosaltres. Què, vos quedeu amb mi? Vinga, va, què tal? Quantes vegades durant un mateix dia poden sentir la paraula por? Sí, xe, aquesta parauleta que ens repeteixen com, no sé, 1000 vegades al dia, per l'estil. Al pareixer, tenim que tindre por a tot. Por a créixer, por als reptes, por a l'evolució, por a la nit, por a la gent, por a les urnes. Llegué a ser el chuleta de un barrio llamado Belén. Por a la mort i por a la vida també. Però què collons és la por? Doncs mira, jo que sóc una persona molt llegida, una persona de món, una persona culta, vamos, un xicón de profit. Jo, sí, jo, i solter. He estat llegint, he estat buscant per ahí pels meus arxius i he trobat què és la por. Por. I vaig a llegir, perquè tinc la xulla aquí, que no acumule tanta informació que n'hi ha vegades que em costa un poc, Entonces dic, vaig a apuntar-me-ho perquè llavors si se m'olvida en el momentet. Però aquí ho tinc, no us preocupeu. La por és un trobament de l'ànima, un sentiment d'inquietud i de commoció davant un perill real o imaginari. I d'on naix aquest sentiment? Realment naix dins de nosaltres com algo natural, algo que es desenvolupa, no sé, dins de nosaltres, no sé per què, o realment és un comportament dictat per algo cultural, per algo social o per algo polític. Ara m'explique. Per exemple, ens fa por deixar la feina. Tenim aquesta típica feina, que es toquen els ous de mala manera, que es traten fatal, que ens farem merdes, vamos. I encara així, tots els dies donem gràcies per tindre feina. Perquè clar, com en Espanya el treball està tan mal, ens fa por perdre això, perdre eixa merda. No arrisques, no innoves, no penses, no sé, en deixar-ho i muntar-te el projecte que a tu el faria feliç, o eixa empresa que a tu t'encantaria. No ho facis, perquè tampoc t'ajudaran, tampoc et donaran ajudes perquè tot això es pugui donar a terme. I ja no és culpa de l'empresa com a tal, que també. La major culpa la té aquest estat polític que l'únic que fa és afavorir a les empreses, afavorir aquest tracte de merda cap als treballadors. Fa que tot això siga legal. Ens han ensenyat també que tenim que tindre por a parlar la nostra pròpia llengua dins i fora del nostre territori. És que clar, som uns radicals de merda. On vas tu parlar valencià per ahí, pel món? Si això no serveix per res, per la dolça, què fas? Tenim que tindre por a parlar, a defensar els nostres drets humans. Fins i tot en la llei aquesta, no?, de la llei Mordaza. I si tu eixes al carrer per defensar els teus drets, ja bé siga per la teva sexualitat, pel teu gènere, per la teva cultura, per el que siga, les represàries poden ser fortes. La nostra arma, la paraula, la de que estan ahí vigilant-nos. Tenim que tindre por i odi a certes nacionalitats, perquè clar, en qualsevol moment ens poden atacar. Jo visc a Barcelona i recorde que quan va tindre l'atac jihadista aquí en Barcelona, la gent, inclús setmanes després, tenia por d'eixir al carrer, tenia por d'anar a treballar, tenia por d'agafar el metro, d'eixir de festa, i s'inculcaven la por. No patiu, que això no durarà molt. Faran que se vos passi la por en seguida. Ara tenim que tindre por, però ja no per l'atac, no. Ara tenim que tindre por, així al carrer, però perquè hi ha gent en el carrer que diu que vol votar. Hi ha gent loca pel món, que vol parlar. I aquests també tenim que odiar-los, radicals de merda. Però tranquils, podem estar tranquils perquè el govern ja s'ha enviat a Cinti la mare per vigilar que no passi res i evitar la catàstrofe. Però per si de cas no hi quedes al carrer, perquè encara riuràs tu també. El resultat de tot això? L'opressió. Tenen control total de la nostra vida. És que marquen fins els temps de les nostres pors. Ara, per això, 2 setmanes per a l'altre. Sempre van a marcar les teves pors. Sempre van a dir-te aquí i a què és que tindre por. I odi. Creen aquest sentiment dintre de nosaltres mateix. Aquest sentiment que, si vos doneu compte, ens anul·la el lliure pensament. I quina és la millor manera per controlar-nos? Inculcant la por. I aquí juguen molt els mitjans de comunicació. I que casualitat de la vida que quasi tots, per no dir tots, estan subvencionats per organitzacions polítiques. Llavors, què vos pensen que vos diran? El que realment tenim que escoltar o el que ells volen que escoltem? De tot el que ens conten, ens tenim que creure la meitat o menys de la meitat. Molt menys de la meitat. Un quart o res. I abans de definir una idea fixa i consolidada ja de lo que t'estan contant, el que tens que fer és contrastar la informació. El que no podem ser és tan summament subnormals de sentar-nos davant la pantalleta o davant del paperet, llegir i ja començar a establir uns pensaments i uns ideals que són els que ells volen que tingues. I com collons aconsegueixen tot això? Allà ho teniu, amb la por. Llavors, xicones, no tenim que tindre por. Tenim que tindre respecte però siguem lliures. I així podrem aconseguir ser
poquet més feliços dintre d'este món merdós. O sigui, que no tingues por ni a la vida ni a la mort. No tingues por tampoc d'eixir al carrer a alçar la teua veu. No tingues por a ser tu mateix. Siguem més intel·ligents que ells. Hola xicons i xicones, fins així el vídeo d'avui. Com sempre vos convido a que li doneu al m'agrada, si vos agrada, òbviament. També a que vos subscrigueu al canal, que cada vegada som una miqueta més, això mola moltíssim. Son menos, pues menos, la mocosina més, però de categoria. O compartiu per totes les vostres redes socials i si voleu saber una miqueta més de mi, jo què sé, per això de dir, mira, m'abrusc en casa i vull seguir al xalau este a veure què diu, em podeu seguir també per les meves redes socials que vos deixaré per aquí. I si teniu qualsevol tema, qualsevol cosa que vulgueu dir-me, em podeu escriure bé per redes socials, per, jo què sé, per YouTube o per el meu email. Lo que vulgueu. Una abraçada infinita per a tots. Eres perdigüeta que vales i piques. I eres més bonica que totes les xiques. Va.